I què vas a fer quan acabis robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Pantalla aixecant per a veure la visita dels Reis a Gandia. Reconeixement europeu al projecte de Rajo Las de Oliva. L'actualitat de la comarca i Gandia passa per una data i una hora el dijous que ve, 14 de març a les 12 del migdia. Serà el moment en el qual les majestats, els Reis, entreguen en el Palau Ducal els Premis Nacionals d'Investigació organitzats pel Ministeri de Ciència. Ahir ja es van avançar alguna cosa, com que el cuiner de Barx, Ricard Camarena, serà l'encarregat de confeccionar el càtering o que l'associació de pastissers cuinaran les postres. I avui l'alcalde, José Manuel Prieto, avançava en Radio Gandia alguns detalls més d'aquesta visita. La intenció de l'alcalde és que les seues majestats dels Reis puguin acostar-se fins a la plaça Major, però aquesta no és una decisió que depenga només de l'Ajuntament. El que sí és clar ja és que s'instal·larà una pantalla en la plaça Major perquè els ciutadans puguin seguir en directe el lliurament de premis. El punt de reunió de tots els nostres ciutadans en un espai acotat en la plaça Major. Evidentment la plaça té les dimensions que té, no cap tot el món que ens agradaria, malauradament, però el que hem intentat és que efectivament com més ciutadans puguem veure l'acte en directe, millor. I per si de cas jo el que els recomanaria és esperar tot l'acte, que esperen en la pantalla. Mereixerà la pena, jo crec, la visita de Ses Majestats els Reis i de la nostra ministra a la ciutat. Respecte al menú que cuinarà Ricard Camarena, l'alcalde ha confirmat que se servirà fideuà, a més de la trena borxiana i la delicada de Gandia com a postres. Però més enllà d'aquests detalls de protocol i seguretat que comporta una visita reial, l'alcalde ha destacat la importància per a la ciutat d'acollir uns Premis Nacionals d'Investigació, un fet, assegura, històric. Sense dubte, gastem moltes voltes la paraula històric, però efectivament està ho és, este esdeveniment ho mereix. Són uns premis que atorga el Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats. La nostra ministra hi ha fet també una contribució decisiva per a que els premis foren així i pogueren ser entregats per els Reis d'Espanya. I jo els ho he d'agrair i jo crec que això, com vos deia, ens referència, ens posa en el mapa. Gandia oferirà enguany visites guiades a les falles per a posar en valor la declaració de festa d'interès turístic nacional. Els visitants faran un recorregut de 2 hores per tots els monuments durant els dies centrals de la festa, acompanyats d'un guia. Quant als horaris, la primera visita tindrà lloc el 15 de març, dia de la planta, a les 5 de la vesprada. Les següents es faran els dies 16, 17, 18, tant a les 11 del matí com a les 5 de la vesprada, i l'última serà el dia de neu a les 11 del matí. El recorregut començarà en la plaça Major, on s'explicarà la falla del mercat, i s'acabarà en la falla Corea. El preu és de 10 euros per adults i 4 euros per a xiquets. Les persones interessades poden reservar la seva entrada en la web de Visit Gandia o a través o mitjançant el telèfon 96-287-77-88. Finalitzen les obres de millora del carrer navegant de la platja de Gandia amb una inversió de 184.000 euros. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha assenyalat que la intenció és que la ciutat estigui millor preparada i compte amb millors espais per a gaudir-la. Unes obres amb les quals d'ella s'aconsegueix. La ciutat estigui millor preparada, siga millor per als nostres ciutadans i ciutadanes, perquè els espais han de ser espais per a ser viscuts, per a poder conviure. I això és el que fem, a banda de donar-los més confortabilitat, també donar-los més qualitat als nostres carrers. El pla director dels Rajolars d'Oliva ha sigut seleccionat com a finalista als Premis Europeus Nova Bauhaus Europea 2024, uns guardons anuals que reconeixen els projectes innovadors. El 12 d'abril es coneixerà quins són els guanyadors, que rebran premis de fins a 30.000 euros i suport per a continuar desenvolupant els projectes. Projectes com el del pla director de Rajolars d'Oliva. Fa uns anys va sorgir com a iniciativa del consistori Oliver per a convertir este complex industrial ceràmic abandonat en un atractiu residencial.
tot assegurant la protecció del patrimoni industrial i l'adaptació al seu medi natural. Una de les premisses que ha contemplat Terraria Arquitectura Redactors d'este pla director. De moment, el pla director de Rajolars d'Oliva marca el full de ruta sobre les qüestions administratives, urbanístiques, tècniques i econòmiques necessàries per a dur a terme el projecte. L'únic pel bàsquet Gandia a guanyar l'Elx a domicili suma ja 11 victòries consecutives en la Lliga EVA. Este era un dels duels més complicats que li restaven als d'Alejandro Mesa en el que queda de Lliga regular. Els il·licitants, tercers classificats en la Lliga, plantaren cara i dominaren el partit durant els tres primers quarts. No va ser fins als últims 10 minuts de partit quan el Proinveni s'acaba imposant. El Gandia rebrà dissabte que ve al Benidorm, únic equip que ha aconseguit guanyar en guany els d'Alejandro Mesa. El partit es jugarà en el pavelló municipal de Gandia a partir de les 6 de la vesprada amb preus populars. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.